Bé, bona tarda a tots i a totes i benvinguts a la sessió del ple ordinari en data 29 de juny a temes següents de la dia. Primer punt, aprovació de la sessió de la sessió anterior. Senyor Casmena. Doncs passaríem a la secretaria, sisplau. Molt bé, ens passarem al punt número 2. Donar compte del decret d'alcalde número 2017/1545 del 21 de juny en què resol denegar l'exercici de les atribucions de l'alcalde del període comprès entre els dies 7 d'agost i 3 de setembre de l'any 2017.
4, 5, 6, 7, 8 inversions. En quart lloc, diu exposar aquest expedient al públic mitjançant anunci en el butlletí oficial de la província per un termini de 15 dies hàbils, durant els quals els interessats es podran examinar i presentar reclamacions davant el ple. L'expedient es considerarà definitivament aprovat si durant el termini esmentat no s'ha presentat reclamacions, en cas contrari, el ple disposarà d'un mes de termini per la seva resolució. Alguna intervenció al respecte? Endavant, senyor Ferran. Per no fer un retall de tots els conceptes comptables, el que els faré és que el que fem amb aquest pas és donar compliment a el que ens permet la llei, per una part ja ens obliga, tot i que hi havia una part que encara podríem dir que estava pendent per l'aprovació de la Llei General de Pressupostos, que ja han notificat que ja està aprovat. Per tant, el pas que anem a fer ja està dins dels paràmetres que ens demanàvem. Tot parteix de que la liquidació del pressupost va estar amb un superàvit de 2.473.198, s'ha fet la reducció neta del deute i també els creditors de despeses pendents d'aplicar amb el pressupost. Per tant, hi havia la possibilitat de distribuir 1.352.915. Això ho hem fet amb partides amb inversió sostenible, que és un dels requisits que ens marca la llei. I també ens especifica la mateixa llei quins són els conceptes d'inversió sostenible. Per tant, aquí teniu detallat quines són les partides que aplicarem i, per tant, fent la modificació de crèdits amb aquests efectes. Si posteriorment voleu a la vostra intervenció algun aclariment més puntual, estem a la vostra disposició. Gràcies. Alguna altra intervenció? Senyor Germán. Bona nit. El nostre grup ja li anunciem que votarem en contra, però suposo que ja s'ho imaginen, no? Considerem que es podien destinar més diners a partides socials, veiem programes de solidaritat i cooperació, però uns imports molt baixos, en canvi veiem altres partides molt més grans. Veiem una cosa molt curiosa, que és destinar 500.000 euros al centre cultural i veiem que totes les inversions sostenibles, totes fan referència a l'any 2017, però aquesta fa referència a final de l'any de 2018 per una cosa que entenem, o per lo que deduïm, que estigui acabat el 2019. Nosaltres veiem que, clar, que una de les prioritats d'aquest govern és acabar el centre cultural, que està molt bé que s'acabi, però veiem que hi ha com un ànim molt clar d'acabar-lo precisament el 2019 i sobretot abans de les eleccions. És electoralisme total. Nosaltres creiem que s'ha de fer el possible per acabar-ho abans, però clar, aquí veiem que ja destinen uns diners d'aquí 2 anys, 600.000 euros, i que estarà pel 2019. Creiem que està molt marcat la intenció. Gràcies. Alguna intervenció més? Endavant. Bona nit a tothom. Jo demanaria al regidor Corchado, que avui és la persona autoritzada per fer-ho, que ja sigui ara o sigui després del primer torn, li demani al senyor interventor, que és el tècnic responsable i en qui al final recauran les coses, 4 coses molt concretes. Una, quin és l'import del nostre superàvit. 2, quin és l'import del deute pendent a data d'avui o a data 31 de desembre dels préstecs personals del Pla Rajoy. 3, que ens aclareixi el que dins del seu informe relatiu a la distribució del superàvit del 2016 parla, hi ha un apartat que diu fonaments de drets i en el punt número 3 hi ha al començament de la plana una cosa que diu a l'efecte de les mesures especials de finançament. I després de tot això, que en la seva opinió de tècnic ens confirmi si ell considera que podem tirar endavant aquest punt a data d'avui o és millor que el deixem aparcat fins que aclarim unes quantes cosetes. Li pregunta ara, li pregunta entremig, no... Segurament que li acaba d'escoltar i li està preguntant llavors, vostè mateix. Paro el comptador i que em contesti o ho fem en el següent torn, o que contesti entremig? El que vostè em digui.
Jo crec que hem de seguir, jo crec que ara no Segueixo. toca que... Molt bé. Llavors, s'ha comentat ara fa un moment que hi havia una distribució molt irregular entre les partides que portaven Tutxana i les partides que estaven destinades a les persones. De fet, és més gran la partida destinada als animals que la partida destinada específicament a les persones aquí, i totes les altres impliquen que hi hagi Tutxana. Ha comentat el senyor Jiménez ara fa un moment que ja estaven detallades les partides dintre d'això i de la inversió sostenible i tot això. Una partida, la de 500.000 euros, destinada al centre cultural. A més del que s'ha comentat ara fa un moment, que és l'única que no és d'execució fins al quart trimestre del 2018, vostès aquí ens la posen dins de l'epígraf 933, que, si no m'equivoco, fa referència a conservació o rehabilitació de béns d'interès propietat de l'Ajuntament. Clar, vull dir, a veure, no estem conservant, no estem rehabilitant, es tracta d'una cosa que és absolutament de nova construcció, i més si parlem de l'exterior. Llavors, jo tinc els meus dubtes. Tinc també els meus dubtes de que la partida de 50.000 euros destinada a una pista poliesportiva entri dintre d'això. Per què? Perquè no es contemplen en absolut les instal·lacions esportives. Sí que es contemplen parcs i jardins. Però clar, si el fet que estigui dins d'un parc ens dona butlla, no crec que sigui aquesta la filosofia de la llei. Per una altra banda, en els informes, senyor Jiménez, trobo a faltar, perquè ens diuen que continuarem complint durant l'any que ve, posen la quantitat que es perdrà, però no es fa referència en cap moment a si durant aquest any 2017 complirem o no complirem la regla de la despesa. Jo diria que el fet d'incrementar el pressupost amb una quantitat com la que vostès plantegen farà que s'incompleixi la regla de la despesa. Voldria només que em contesti si això ho té previst. I, per una altra banda, ens estem gastant, a data d'avui, si això ho tiren endavant, ens estem gastant tota la partida de fons de contingència. No hem arribat encara a la meitat de l'exercici i el fons de contingència quedarà a zero. Entenc que vostès ho destinen al tema de les despeses de personal. Però avui el fons de contingència, en principi, està pensat per atendre despeses imprevistes. Això no és una despesa imprevista, això és una despesa que tots sabíem que tard o d'hora s'hauria d'assumir. I el que estem fent és deixar aquest fons a zero. Més coses, si encara tinc temps. 10 segons. No, segon torn. Gràcies. Bé, el segon torn, senyor Jiménez, o el senyor Torner, no sé si... No? Ara? Endavant. Primer de tot, jo opinió no en donaré. Faig els informes que fan falta, però l'opinió personal no la dono perquè no em pertoca, tot i que la tinc, lògicament. En quant al dubte que tens, que és lògic, hi ha dos conceptes diferents. Un és el superàvit pressupostari ajustat, que és el que surt aquí això al pressupost, que aquesta està al voltant de 5 milions d'euros. L'altre és el superàvit en termes de comptabilitat nacional d'acord amb les normes del SEC, que és el sistema de comptes europeu, que en aquest cas l'import és el que consta en l'informe, que són 2.400.000, és el que posa l'informe. No li toca, si en cas en el segon torn li podrà contestar. Gràcies. Sí, l'import de superàvit en termes de comptabilitat nacional, d'acord amb la normativa del SEC 95, són 2.473.000 euros, 198 en 30 cèntims. En canvi, el resultat pressupostari ajustat, que és el que són 5 i alguna cosa, ara no me'n recordo, que tampoc equival a el que és el robatori de tesoreria per afers generals, que és un altre concepte diferent. En quant al deute a data d'avui amb el Pla Rajoy, ja el sap perquè m'ha preguntat fa mitja hora, però perquè els restants regidors el puguin conèixer,
li repeteixo, o si vostè el tema... Sí. Jo, si vol, agafo el correu que l'he enviat fa un moment. Sí, el deute pendent a data d'avui, a data de 28 de juny amb el Pla Rajoy, són 253.236,75 euros. I hi ha alguna cosa més o no? Sí, el punt 3 de l'informe per la distribució del superàvit en el fonament de dret. El punt 3... Fonaments de dret. Quin paràgraf és? Està al final de la pàgina. És que quin punt fa referència? Sí. La disposició addicional sisena, això, disposa que les entitats que no superin el límit d'endeutament en matèria d'autorització operacions d'endeutament que presentin superàvit en termes de comptabilitat nacional. Sí? Segueixo? Document de tresoreria positiu una vegada descomptat l'efecte de les mesures especials de finançament que compleixin en el període mig de pagament previst en matèria de morositat. Sí? Sí. No, això farà... No ha estat, perdó, és que no ha estat un debat, hi ha una altra informació, li està contestant, en tot cas... No, però jo li aclareixo. Això fa referència al primer exercici o al segon exercici que els ajuntaments van concertar el préstec amb el pla de pagaments del Rajoy. Es refereix al primer exercici. Les mesures especials de finançament són aquestes. Això era el primer exercici. Nosaltres, com estem al quart exercici o al cinquè, no ens afecta. Molt bé, doncs ara sí, passaríem al segon torn. Senyor Jiménez. Vostè em pregunta si jo prevec que amb el 2017 tot funcionarà d'una forma normal i complirem el pressupost. Jo he signat un document, signo un document de la regla de despesa, que està amb el seu expedient, sí. Si vostè mira, hi ha l'expedient de modificació i llavors jo dic que quan els ingressos aquests venen a efectuar-se amb normalitat, per tant que la situació a la data d'avui és satisfactòria. El que jo no puc preveure és el que passarà el mes de novembre o desembre, però a data d'avui sí que ho estic afirmant. Per tant, entenc que ja està. Després hi ha una altra qüestió. Tot el que són qüestions més tècniques, de números i tal, vostè sap que si s'aprova que quedarà en exposició i es poden recollir també les aportacions que vostès vulguin. Ho dic perquè si emetre més consideració sobre criteris comptables ara aquí, jo no li podria facilitar. I l'interventor tampoc està obligat a segons quines informacions. Segon, que l'interventor... Sí, he explicat al Ferran, però les inversions sostenibles que es presenten mitjançant l'aplicació del superàvit no computen entre la despesa. Senyor Profitós, sisplau. Gràcies. Bé, continuem. Una altra intervenció? Sí, bona tarda. Bé, nosaltres, com ja ha anunciat el meu company Germán, votarem que no. Hi ha conceptes amb els que estaríem d'acord, però com que hem de votar el paquet, doncs fem el balanç i votem que no.
d'aquests 2,5 milions que ara fem disposició, si descomptem els 800.000, 64.000 euros que hem de pagar per la Ronda Nord, que ara ens reclamen i que jo no sé fins a quin punt hauríem de pagar quan ells encara ens deuen calés d'escola bressol i d'altres històries que no han pagat, però bueno, això és un altre tema. I tal, i traiem el 1.050.000 euros en inversions de totxo, més el que amortitzem als bancs, que són 255.000, al final el que tenim és ben poqueta cosa en l'àmbit de lo social i en l'àmbit de l'ajuda a la gent que ho està passant malament. Ben poqueta cosa, pràcticament nul. Ens indigna la part del centre cultural, perquè el que es preveu és gastar-se $500.000 en adequar l'exterior. Quan aquí es va fer el referèndum, que un dels punts el va defensar cap a Espasa Convergència i Unió, poc ètic perquè era un punt que els partits era un referèndum que els partits van decidir no recolzar d'una manera o una altra, ells van entrar aquí. Recordo perfectament que deien que ja s'havia buscat la finançació per una pista poliesportiva, per un CAP, per una biblioteca i tal. Sembla ser que això no era tan real com és. Ho dic perquè un altre punt que sí que anava, que era adequar l'edifici per un ús ciutadà, perquè no s'anés degradant i tal, es posava explícitament en la consulta que s'hauria de buscar finançació. Que curiós. Ara resulta que vostès tampoc tenen finançació per acabar aquest edifici, però sí que tenim per gastar-ne $500.000 per adequar la part externa d'aquest complex. Amb aquest $500.000 podíem comprar 5, 6, 7, 8 pisos de la SARB i dels bancs dolents i poder donar sortida a tota aquesta demanda que tenim avui en dia, i no és demagògia, de la gent que li fa falta vivenda. Només tenim un pis, per situacions extremes, i això ho sabem. Bé, per tant, ens indigna aquesta frivolitat de poder acabar una promesa electoral que es va fer i que això passa per sobre qualsevol altra consideració. Dit això, pista poliesportiva Parc del Mirador, 50.000 euros. Jo no sé, el Parc del Mirador té moltes possibilitats, per als que no estiguin situats és la part de dalt de Bellavista. Vagi finalitzant, que queden 2 segons. La part de dalt de Bellavista. Posar ja una pista poliesportiva quan no hi ha ni una sola ombra, ja em diran vostès per què serveix això. En tot cas, adequem perquè la gent faci vida quotidiana i normal i acabo. Gràcies. Endavant, senyor Profitós. Bé, nosaltres no ho votarem a favor, subscrivim bàsicament tot el que s'ha dit pel tema de les finalitats socials que podrien ser molt, molt, molt millorables, però és que a més, insisteixo, teòricament això no ho podem fer. No ho podem fer per què? Perquè els diners que devem del Pla Rajoy, tal com diu en el document que ens han passat, on no es parla de primer o de segon any, sinó que l'informe que el nostre interventor ha signat, perquè és el que reprodueix la llei, parla de deute pendent. Aquest deute pendent és superior, per molt poc, però és superior al superàvit que nosaltres tenim. A partir d'aquí, nosaltres entenem que això no pot tirar endavant, que hi ha coses que s'han de fer d'aquí, però que hem de trobar entre tots una altra manera de fer-les si vostès volen. Si vostès consideren que això ha d'anar d'aquesta manera. Llavors, el que comentava del centre cultural, expliquin-me per què és una inversió sostenible, perquè vostès ho han portat. Sé que hi ha coses que estan posades d'altres maneres perquè hi ha hagut un canvi, però no vaig a buscar tant l'epígraf, sinó la filosofia. Vostès ho han posat com un apartat que és gestió del patrimoni. I aquí diu, aplicades a la rehabilitació i reparació d'infraestructures immobles propietat de l'entitat local afectes al servei públic. El que deia abans, ni rehabilitem ni reparem. I a més, això ho posaran vostès com vulguin. Suposo que el fet que estiguin aquí és que després, posteriorment, es pugui fer una modificació de crèdit vinculat sense haver de passar per aquí i que posant-se vermells una vegada ja en tenen prou. Però, esclar, si això ho tiren endavant, ho seguirem, perquè si aquesta partida passa a la partida de totxo pur i dur, vostès no estaran fent el que s'ha dit aquí i això no té justificació. I, insisteixo, tampoc entra dintre del concepte d'inversió sostenible una pista encara que es faci dintre d'un jardí.
Jo els hi demanaria, perdó, i la regla de la despesa, molt bé el cable que li ha tirat vostè el senyor Jiménez, les inversions sostenibles, suposant que ho siguin, no compten, però els 800.000 euros que s'han de pagar a la Generalitat sí que compten. I aquests 800.000 euros són una partida prou important com perquè, en funció del percentatge que sigui, sí que ens puguem trobar en què la regla de la despesa de la que vostè no parla no la complim. Suposo que aquí sí que estarem d'acord. I a partir d'aquí, a veure si decideixen tirar endavant amb la votació, nosaltres per descomptat votarem que no. Molt bé, per finalitzar, en primer lloc no es tracta d'electoralisme, sinó de complir les promeses, ja que aquest govern compleix les promeses que va fer, i finalitzar el Centre de Cultura era una promesa, i nosaltres complim. Per continuar, si estem parlant d'aquest punt és perquè aquest govern ha fet una fantàstica feina i té un superàvit que no tots els ajuntaments poden tindre. Llavors estic content que podem estar debatent aquest tema aquí. I per finalitzar, parlar que el pressupost que vam tancar i el pressupost que hem fet per l'any 2017 és el pressupost més social de tota la història d'aquest municipi. Llavors, evidentment, em sorprèn determinades coses que vostè diuen, se'ls oblida de comentar aquests temes. Llavors, ara suficientment debatut, sí que passaríem a votació. Vots a favor de la proposta? No vots? Vots en contra? 6 vots? Abstencions? Una abstenció. Llavors, el punt queda aprovat, com ha comentat el regidor Jiménez, de forma inicial. Gràcies. Passem al punt número 4, que seria la proposta d'aprovació inicial de l'ordenança reguladora del procediment sobre edificació d'habitatges buits de les Franqueses del Vallès. Sí, el primer punt diu aprovar inicialment l'ordenança reguladora del procediment sobre verificació d'habitatges buits de les Franqueses del Vallès. Segon, sotmetre a informació pública el text de l'ordenança reguladora del procediment sobre verificació d'habitatges buits de les Franqueses del Vallès pel termini de 30 dies hàbils, a fi que s'hi puguin formular reclamacions i o al·legacions mitjançant la inserció de l'anunci corresponent al butlletí oficial de la província de Barcelona, al diari oficial de la Generalitat de Catalunya, a un dels mitjans de comunicació escrita diària i al web municipal. Tercer, disposar que en cas que no es presenti cap reclamació o al·legació, la present modificació de text reforç d'ordenança esdevenirà aprovada definitivament sense cap tràmit ulterior, llevat de la seva publicació, tal com disposa en l'article 178 del decret legislatiu 2/2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text reforç de la llei municipal i de règim local de Catalunya i 70.2 de la llei 785 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, en concordança amb l'article 66 del Reglament d'Obres, Activitats i Serveis dels ens locals aprovat pel decret 179/1995 de 13 de juny. Quart, facultar l'alcalde tan àmpliament com sigui possible per tal de donar compliment als acords anteriors. Passa una introducció. Senyor Ganduxer, per defensar la proposta. Gràcies. Bé, bona nit a tothom. Arrel de la moció que es va presentar i es va aprovar el dia 30 de gener del 2014, moció en relació als immobles permanentment desocupats, propietat d'entitats financeres i d'altres grans empreses, s'han anat fent diverses actuacions per intentar mobilitzar el parc d'habitatges. Amb els bancs les comunicacions han sigut molt complicades i poc fructíferes. I amb experiències d'altres municipis que anaven més avançats que nosaltres, s'ha vist que els bancs aconseguien tirar endavant els recursos davant els jutjats per errors en el procediment. Posteriorment, es va demanar un recurs tècnic a la Diputació de Barcelona per fer un recolzament i assessorament sobre la detecció d'habitatges buits i la mobilització dels mateixos. Amb aquest recurs es comparteixen experiències amb altres municipis i veiem que costa molts esforços i recursos tant humans com materials per no aconseguir pràcticament res. Veient la possibilitat, tal com ja fan altres municipis, de crear una taxa per tramitació d'expedients de detecció d'habitatges buits, durant aquest procés s'aprova per ple la moció del 27 del 10 del 2016, moció per la creació d'una taxa de verificació d'ús anòmal d'habitatge en cas d'habitatge buit. Els passos que s'han fet fins a arribar a aquesta aprovació inicial que avui presentem han sigut els següents. Primer,
procés de redacció de l'esborrany de l'ordenança conjuntament amb la Diputació de Barcelona i comparant-la amb altres municipis que ja la tenen. Segon, un cop fet el primer esborrany, per donar compliment a la Llei 39/2015 de 1 d'octubre del procediment administratiu comú de les administracions públiques, es va posar en marxa un procés de participació ciutadà i de les entitats que poguessin estar implicades, perquè fessin les aportacions d'idees i suggeriments per a la redacció de l'ordenança. Del 24 d'abril fins al dia 12 de maig no hi va haver cap aportació. D'aquest procediment es va informar mitjançant carta a tots els portaveus polítics del consistori el 26 d'abril del 2017. Tercer, l'arquitecte municipal, seguint les indicacions del regidor de l'àrea, envia l'esborrany de l'ordenança a tots els regidors del consistori el dia 24 de maig del 2017. Quart, seguint el procediment de la Llei 39/2015 s'obre un període d'audiència amb la presentació de l'esborrany perquè els ciutadans i entitats que puguin fer les aportacions i al·legacions estiguin presents. Tampoc hi ha cap aportació des del dia 25 de maig fins al dia 14 de juny. Cinquè, es fa la redacció definitiva i la proposta d'aprovació inicial per al ple d'avui. I sisè, recollir la proposta del regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Àngel Profitós, que aquest matí ha fet, referent a l'article 10 de l'ordenança. Afegir en un segon punt a l'article 10 que digui, això és el que demana el senyor Àngel Profitós, sempre que sigui possible es requerirà la presència de la propietat per tal de poder realitzar la inspecció de l'interior de l'habitatge. Gràcies. Gràcies. Alguna altra intervenció? Senyor Vega. Bé, gràcies. Bona nit. A veure, està molt bé la seva intervenció, però s'ha oblidat d'alguns detalls. Alguns detalls que jo crec que són bastant importants per explicar una mica el que vostè ha dit, que és que aquesta primera moció de la que parla la vam presentar nosaltres fa 3 anys i des d'aquells 3 anys fins ara hem anat molt lents. També que les mocions de l'any passat per arribar aquí les vam presentar nosaltres i no té molt sentit fer aportacions quan vam presentar els models directament i us hem insistit moció rere moció en què feu una feina que heu trigat una miqueta. Igualment, hi ha un petit problema. Aquesta no és la moció de la que acabes de parlar. No és l'ordenança... Aquí estem parlant de l'ordenança de procediment de verificació, on surten les sancions que es poden aplicar en cas d'incompliment de l'ús social de l'habitatge, que està bé. I ja li avanço que li votarem a favor de l'ordenança, perquè considerem que tenia que arribar i arriba tard. Però vostè ha parlat de la taxa per cobrir aquest cost d'inspecció. Aquesta taxa, que ha de ser una ordenança municipal, no està. Hi ha un apartat que estic buscant, que ara no el trobo, on aquesta ordenança cita una ordenança i una taxa d'inspecció que no està inclosa en aquesta ordenança. Aquí el que està citat és la sanció, que hi ha 3 sancions possibles sobre els pisos buits de la banca per ús no social o d'altres grans propietaris que no estan inclosos. Però aquesta ordenança fa referència a una altra taxa, a no ser que tinguem una altra taxa d'inspecció que ens permeti fer-ho, que això seria bé que ens informeu, perquè llavors ho podria haver informat a l'octubre i no caldria haver anat directament per aquesta i no per l'altra. Però em preocupa que ara tindrem que fer l'altra ordenança corrents per poder complementar aquesta, que és la que permet cobrar-li el que està especulant en l'habitatge per poder fer tot l'expedient per arribar-lo a sancionar. Igualment, tenim un prec al·legació que, com hem vist que és un sistema que s'ha incorporat als plens, es poden fer, que, com entendrà, jo no tinc tècnics les 24 hores del dia treballant per mi. Jo tinc companys que, amb el seu poc temps que tenen que treballar per tots els companys que tenim a Catalunya i que em dediquen la seva capacitat de temps amb dedicació, però amb limitació humana. I han estat mirant aquesta ordenança i em diuen que està bé, en general, compleix amb les normatives, han buscat vostès la forma legal, però han tirat cap a la banda baixa de les sancions.
de fet, han tirat cap al mínim que es pot posar de sanció. I la nostra al·legació és que, com a mínim, dupliquin o tripliquin aquestes sancions perquè aquests bancs, si anem a una sanció que no arriba ni a 20.000 euros, potser no és que s'espantin ni vulguin negociar per cedir aquest habitatge amb el que especulen per polítiques socials, és que possiblement aquest banc s'enrigui de nosaltres a la cara. És veritat que l'informe parla de que s'intenta buscar una sanció que no sigui pròxima al màxim legal, perquè diuen que els tribunals a vegades, si és massa exorbitada aquesta sanció, acostumen a fallar a favor dels bancs, perquè són sancions d'un preu més elevat que el propi habitatge. Però entre el màxim i el mínim podem buscar una sanció que espanti una mica més aquests propietaris, perquè de moment ja sabem les respostes que ens fan, a les cartes de l'Ajuntament ens responen que quan preguntem què fa aquest banc amb aquest habitatge buit, no és meu, és una immobiliària que resulta que és la seva immobiliària. Un prec que vull fer. Aquest Ajuntament està deixant molts diners en temes jurídics, sancionant a gent gran per temes de multes de semàfors i estan deixant un pressupost considerable. Espero que dediquin la meitat o una miqueta menys per perseguir a la banca que especula amb l'habitatge al nostre municipi, que busquin un bon bufet d'advocats si fan recursos i que no deixin en un calaix com fins ara sembla que està en el limbo, que es van fent cosetes, una carta cada 2 o 3 mesos a la banca, però que la iniciativa per actuar en aquest tema sigui una mica, li votarem a favor, però una mica de prestesa i l'al·legació, que les sancions no siguin de riure, que siguin unes sancions que, com a mínim, no siguin el mínim que marca la llei. Gràcies. Molt bé. Alguna intervenció més? Sisplau, senyor Profitós. Gràcies, en primer lloc, per acceptar l'esmena que hem proposat. Vull dir, em penso que la justificació que els hem enviat en el correu electrònic és fàcil, és plausible i que no està de més. És veritat el que s'acaba de dir. Jo entenc que quan vostès a l'article 12 a l'article 12 ens diuen que es reserven la possibilitat de cobrar la tassa d'inspecció d'habitatges buits, a veure, a més haurem de declarar l'incompliment de la funció social. Això implica que aquests pisos és possible, si m'equivoco m'ho diuen, però em sembla que la idea ha d'anar per aquí, que aquests pisos es puguin incorporar en el fons d'habitatges de lloguer social i a partir d'aquí jo diria que ens falten fer coses. Vol dir que després d'aquesta ordenança que estem aprovant s'haurà de mirar la taxa fiscal que s'apliquen aquí, etcètera. Jo els demanaria només que aquesta feina, si la podem fer conjuntament, estarem encantats d'ajudar-los i que, a veure, m'ho ha dit molt bé el senyor Ganduxer, estàvem parlant del 2014 i estem al 2017. Jo diria que és important per tots que abans que acabi aquest any aquestes ordenances que ens falten i aquesta feina que ens falta la tinguem feta i ens tindran al seu costat per tirar això endavant. Llavors, els regidors del grup d'Imaginem han dit que la votaran a favor. El fet que jo hagi presentat això, nosaltres també votarem a favor, el fet que jo hagi presentat això ha estat precisament veient que no hi havia hagut recursos ni d'això ni res, perquè això pugui ser efectiu d'aquí un mes i que no retardem durant, fins a finals de setembre-octubre el fet que la taxa s'aprovi, però els mesos hem tardat. Jo us demanaria, no és feina meva, jo us demanaria, i estic d'acord amb vosaltres si convé, en que aquesta ordenança, quan revisem les ordenances de cara al 2018, apretem per aquí i a veure què és el que ens diu el govern, però jo ara de moment em penso que val més tenir això d'aquí un mes, si no hi ha al·legacions, que esperar fins al mes de setembre. I a partir d'aquí només demano això, si des del govern em podeu concretar, sisplau, si teniu ja previst un calendari per desenvolupar totes les coses que ens falten, que suposo que en sou conscients. Alguna intervenció més? Doncs passaríem al segon torn. Senyor Jiménez. Senyor Àlex, està clar que hi ha, com a conseqüència de l'aprovació d'aquesta ordenança, ha d'haver una taxa fiscal. Però aquest és el primer pas. El que no podem fer és començar
crear una taxa fiscal i després l'ordenança. Per tant, és el primer pas que havíem de fer. Llavors, un aclariment de concepte que ajudarà a entendre. O sigui, quan diu que aquestes quantitats que nosaltres posem com sancions no són sancions, són multes coercitives. Quan s'hagi determinat que un habitatge està en les condicions que determina per poder-li demanar que la utilització sigui per un destí social i no compleixi aquest acord, se li imposarà aquest tipus de sanció que posa l'ordenança. Però això no són les multes. Les multes serà a partir que aquesta tercera sanció coercitiva no facin cas, que s'actuarà a la sanció que pot arribar fins a 900.000 euros. Vull dir, no estem parlant d'impostos menors, sinó són importants. Evidentment, per arribar a aquestes quantitats haurà de ser en propietaris que tinguin una bossa d'habitatges important. Només volia fer aquest aclariment. També dir-los que estem avançant al màxim per poder-lo posar en funcionament al màxim. Estem col·laborant amb la Diputació perquè ens ajudi a tenir el cens dels habitatges buits. I, per tant, amb aquesta col·laboració i la feina pròpia dels dos departaments que treballem en conjunt aquest tema, avançarem. Evidentment que aquesta taxa, aquesta ordenança fiscal es proposarà amb l'aprovació de les ordenances fiscals pel proper any, evidentment, vull dir, perquè és la voluntat que es té. Per tant, fet aquest aclariment, només els agrair el que aprovin aquesta ordenança, que també és veritat que parteix també d'uns treballs previs que van fer alguns dels grups que estan aquí representats. Molt bé. Alguna intervenció més? Senyor Vega, sisplau. Donada aquesta situació, podríem retirar l'al·legació, però que també és una situació. Si s'ha d'aprovar la taxa d'inspecció amb les ordenances fiscals de 2018, dona igual que s'aprovi aquesta ordenança perquè no podrem inspeccionar. Estem en una situació de... Bueno, no podem curar-los. Però retirem l'al·legació. Retirem l'al·legació, però el que sí que demanem, voluntat, perquè això és un paper, el que cal és voluntat. O sigui que dintre d'un mes tenen que començar a arribar-li cartes als bancs amb els censos que ja tenim anteriors. I si diuen que ja no són seus, ja farem un cens nou. Però el que no pot ser és que tinc... 2014. O sigui que vostès veuen les dades de gent que tenim de pisos d'emergència, demanen pisos d'emergència, de gent que demana HPO, veuen les dades de desnonament, que els cens que tenim de la Generalitat són només les cases que han desnonat gent i són més de 100. O sigui, això cal voluntat. Estan gastant-se una mortadada de diners en contenciosos de l'Ajuntament. Doncs gastin diners en perseguir aquesta actuació sobre l'habitatge. O sigui que volem voluntat. Votarem a favor, però volem voluntat. Gràcies. Una intervenció més. Senyor Profitós. Demanar només que en la seva darrera intervenció ens tranquil·litzin. Jo entenc que està dins de l'esperit de la norma, però el que s'ha comentat també a la intervenció anterior, entenem que quan parlem d'entitats bancàries i grans propietaris, suposo que tots tenim clar que qualsevol de les immobiliàries que estan comercialitzant pisos de grans entitats queden automàticament assimilats a la categoria de grans propietaris. Suposo que aquí no hi haurà error d'interpretació. Bé, abans el secretari vol fer alguna esmena, sisplau. Sí, amb el permís del senyor Ganduxer, que volíem modificar una cosa que ara he detectat aquí, que hi ha una errada de transcripció, en l'apartat tercer, on diu disposar que en cas que no es presenti cap reclamació o al·legació la present modificació del text refós de l'ordenança, lògicament, aquesta part de modificació del text refós no procedeix, perquè és nova, exacte. Gràcies. Bé, doncs suficientment debatut. Si no hi ha cap més paraula, passaríem a votació. Vots favorables a la proposta?
queda aprovat per unanimitat, inicialment. Gràcies. Passaríem al punt 5è. Moció que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya per al desmantellament de les instal·lacions del projecte Castor. La moció té les següents propostes d'acord. Primer, demanar al govern espanyol una ordre de clausura definitiva del magatzem de gas submarí Castor, que es segellin els pous i se'n desmantellin immediatament totes les instal·lacions marítimes i terrestres, com també que es reverteixi als propietaris les servituds afectades pel gasoducte, l'enretirada del gasoducte, la restitució ambiental i paisatgística dels espais afectats pel projecte i l'estudi de rescabalament per afectacions tant del projecte com dels terratrèmols, fins i tot en els casos de lucre cessant de finques i empreses dels propietaris. Segon, demanar al govern espanyol la creació d'una comissió informativa de seguiment de les accions per desmantellar les instal·lacions del Castor, de la qual en formaran part els ajuntaments i governs autonòmics directament afectats pels terratrèmols provocats pel Castor. Tercer, demanar al govern espanyol l'elaboració d'un informe jurídic sobre l'operativitat de les instal·lacions del Castor, tant en el moment de l'inici dels terratrèmols com avui dia, d'una auditoria tècnica del projecte i d'un informe sobre l'estabilitat i el risc sísmic que presenta actualment la zona que va patir els sismes. Quart, demanar al govern espanyol que faci arribar tota la informació i documentació contractual, administrativa, jurídica i econòmica sobre el Castor al Tribunal de Cuentas, perquè fiscalitzi tot el procés econòmico-administratiu relacionat amb el projecte, investigant-ne els costos, les despeses i el dèficit generat per aquesta actuació. Cinquè, demanar al Congrés dels Diputats la creació en seu parlamentària d'una comissió d'investigació per determinar les responsabilitats polítiques, tècniques i econòmiques dels que van autoritzar, tramitar, gestionar i aprovar la posada en funcionament del Castor i emprendre les accions legals pertinents que se'n derivin. Sisè, fer arribar aquest acord al president de la Generalitat de Catalunya, al ministre d'Energia, a tots els grups parlamentaris del Congrés dels Diputats i del Senat, al Tribunal de Cuentas, a la Plataforma en Defensa de les Terres del Sénia i al Comissari de Medi Ambient de la Unió Europea. Bé, alguna intervenció? La senyora Casà per defensar la moció. Bona tarda. Aquesta moció que avui ha presentat el grup d'Esquerra s'emmarca en tot un conjunt d'iniciatives d'aquest tipus orientades a que el govern espanyol doni explicacions pel fracàs del projecte Castor. I com ho fem això? Doncs, en primer lloc, la moció insta a l'Estat a desmantellar de forma immediata les instal·lacions marítimes i terrestres del magatzem de gas. Cal recordar que cada any que mantenim en peu aquesta infraestructura ens costa a la ciutadania 15,7 milions d'euros. Aquesta moció també reclama que es creï una comissió informativa de seguiment del desmantellament en el qual hi siguin representats els ajuntaments afectats, així com els respectius governs autonòmics. A més, demanem que es faci un informe jurídic sobre l'operativitat del Castor, ja que es va pagar una indemnització milionària als promotors quan aquestes instal·lacions només van estar en fase de proves. Finalment, aquesta moció també reclama que es creï una comissió d'investigació sobre el Castor al Congrés dels Diputats. Ja per acabar, entenc que avui presentem aquesta iniciativa també perquè el nostre grup entén que els perjudicis que ha generat aquest projecte afecten a tots els ciutadans de les Franqueses del Vallès, ja que són tots els consumidors del gas els que estarem pagant la indemnització que es va donar a Escal UGS, que és l'exconcessionària d'aquest projecte fallit. Molt bé. Alguna intervenció? Senyor Ferran? Sí, en primer lloc, nosaltres estem conformes amb el que vosaltres proposeu, però el fet és que això està fet. O sigui, jo faig la consulta als grups parlamentaris i em diuen que tot aquest procés està iniciat i està a Brussel·les. Per tant, tornar a fer una cosa que ja està feta és la que no entenc. El que sí que entenc, perdó,
El que sí que entenc és la part final que has posat, que el que no hem de consentir i hem de lluitar és perquè la repercussió de tota aquesta despesa, de tota aquesta mala gestió, no es vegi repercutida amb la despesa que després els usuaris del gas tenim. Per tant, jo entenc que pensant, com la filosofia que vostè ha dit, és pensant en els franquesins i les franquesines, jo crec que ens podríem simplificar molt aquesta moció i l'únic que hauríem de fer incís realment és el fet que no tingui una repercussió. Jo no sé als seus diputats què és el que li hagin pogut dir, doncs ara l'escoltaré, però els nostres ens diuen que això està fet i que ells ens recomanen que en tot cas el que hem de demanar és per les franqueses, és per demanar perquè això no tingui una repercussió, perquè la feina d'ells ja l'han fet tant a nivell del Parlament de Catalunya com al Congrés dels Diputats. Bé, alguna altra intervenció? Senyor Bernabé. Bé, nosaltres votarem a favor, tot i l'exposició que ha fet el senyor Jiménez. Entenem que hi ha situacions que, a part de que ens afectin a la butxaca, que és el cas, perquè la majoria tenim contractes de gas i per tant acabarem pagant aquesta bogeria, també s'ha de fer difusió i també s'ha de fer solidaritat amb aquelles persones que els ha costat molt aixecar una vivenda, han patit els terratrèmols, han patit por i per tant només per això jo crec que aquestes mocions han d'arribar a tot arreu, perquè el que sempre s'intenta és no, això ja ho estem investigant, no sé on, no sé què, no parlem més del tema. No, hem de parlar d'aquest tema i hem de parlar de tots aquells que siguin foscos. I per tant recolzem al 100% la seva moció. Bé, el nostre grup també li demanaria que el punt 5è, tal que està en vies ja d'investigació, no creiem que calgui, sinó fer una modificació que digui que els veïns i veïnes no siguin afectats i que el ciutadà no sigui el que tingui que pagar els errors que s'han comès. En aquesta línia. Gràcies. Passaríem... No, un segon, a veure si... No, també... Sí, li toca. És que no sé si estem parlant del mateix. La comissió que es demana en aquest punt 5è, vostès tenen constància de que està creada i funcionant? La comissió d'investigació... És que, a veure, estem parlant purament de coses pel Parlament espanyol. Em sembla molt bé, si vostès volen afegir, i ho redactem com sigui, de fet, el fet de desmantellar-ho automàticament ha de provocar que aquesta càrrega que tenim en el rebut del gas desaparegui, que a més és una càrrega a 30 anys vista, si no m'equivoco, i que no s'acabarà mai, perquè de fet aquests 15 milions d'euros que costen les assegurances, la seguretat, etc., continuaran sent-hi. Llavors, no sé, jo pregunto sincerament, vull dir, nosaltres la informació que teníem el dia 20 de juny era que aquesta comissió no s'havia creat. Si vostès em diuen que aquesta comissió està... Mana? Vale, vull dir, la mesa del Senat ha admès a tràmit... Bueno, a veure, no ho sé, a nosaltres ens sembla... Sí, nosaltres ho mantenim, vull dir, la veritat, em penso que el fet que una cosa s'admeti a tràmit potser raó de més que arribin coses perquè això estigui endavant. Si vostès volen que hi afegim, redactem-ho, una cosa que digui específicament que condemnem que l'import del manteniment d'aquesta instal·lació repercuteixi directament en els usuaris via el rebut que es paga pels subministres, per exemple, doncs clar que ho condemnem, vull dir, a veure, redactem-ho en un moment. Una cosa així serveix, vull dir... Passem al segon torn, en principi ja busca que cadascú digui gràcies. Alguna intervenció més? Sí, senyor Ferran. Parlem de comissions. També el redactat porta una certa confusió. Demanem nosaltres crear la comissió
o en tot cas li diem a algú que la demani per fer. Aquí està instant a l'Ajuntament de les Franqueses a crear una comissió. No, sí, diguem, aquí diu demanar al Congrés de Diputats la creació en seu parlamentària d'una comissió d'investigació. Per tant, si en la seu parlamentària ja està fet i ens ho confirmen, vull dir, hem de tornar a demanar un altre cop el mateix. Vull dir, no li veig el sentit, però en fi, aviam, tampoc és qüestió de que ara fem aquí un debat de que sí, que sí, no. D'acord? Jo crec que l'important, en el que ens ocupa amb aquest, és l'última part que han dit vostès i que jo he recalcat, que fem constància de que no tinguem cap cost als ciutadans, no? Per tant, això és el més important. Bé, alguna altra intervenció? Alguna altra intervenció? No? Doncs... Una cosa que, on consti això, a no sé que ho tingueu vosaltres ja escrit, això de... La condemna en el fet de que això repercuteixi. Demanar que els ciutadans no tinguin cap repercussió econòmica pels fets que ens ocupen amb aquesta moció. Un segon, senyor Profitós. Ara sí, els passem la paraula a vostès. Perdó, com a punt sisè, perfecte. Vull dir, i el sisè passa a ser el setè, ja està. Sí? Vale, llavors, si comenta la Rosa en el cinquè punt, si us sembla bé, en lloc de demanar al Congrés de Diputats la creació, doncs manifestar el suport a la creació de la mateixa comissió d'investigació, que jo la veritat vull dir, no sé, si manifestem el suport i està feta, perfecte, i si manifestem el suport i no està feta, que la facin. Vale. Molt bé. S'ha apuntat bé la modificació? No, i a més no ha quedat recollida... Sí, no, està apagat. Si pot tornar a repetir el senyor Jiménez perquè quedi gravat, sisplau, la proposta aquesta de... Sí. Demanar que els ciutadans no tinguin cap repercussió econòmica per als fets que ens ocupen. No? Ara sí, senyor secretari. Per un tema de gènere jo demanaria canviar ciutadans a ciutadania. Perfecte. Molt bé. Sí? Perfecte. Doncs llavors passarem a votació. Vots favorables a la moció? Molt bé, doncs queda aprovat per unanimitat. Passaríem al punt 6è. Moció que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya per a la modificació del sistema de funcionament dels semàfors del carrer Catalunya del poble de Gerona. Aquesta moció té les següents propostes d'acord. Primer, instar el govern municipal a fer modificar el sistema de funcionament dels semàfors objecte de la moció per tal que en absència de vehicles estiguin en color vermell fix. Quan detectin l'apropament d'un vehicle a la velocitat permesa, passin a verd fix. I quan l'absència de vehicles, la presència dels mateixos a una velocitat inadequada o d'altres circumstàncies ho facin necessari, passin a ambre fix per un termini de 4 segons i posteriorment a vermell fix. Segon, instar el govern municipal a assegurar amb les regulacions tècniques necessàries que la imprudència o velocitat impròpia d'un vehicle no pugui propiciar la multa dels que el precedeixen, atesa la importància econòmica i en punts de carnet de sistema sancionador vigent triat al seu dia pel govern municipal.
Tercer, insta el govern municipal a fer portar a terme les modificacions indicades en el termini més breu possible. Quart, comunicar l'aprovació d'aquesta moció als veïns i veïnes de les franqueses a proper butlletí escrit i també a la web municipal per tal que sigui accessible a tothom. Bé, alguna intervenció? Senyor Profitós, per defensar la moció. Correcte, gràcies. És una moció molt modesta. És una moció en la que no entrem, i ho fem volent, no entrem a valorar ni a demanar que es modifiqui, ni a preguntar si és correcte o no el sistema de sancions que ara hi ha vigent. I no sabem, i no hi entrem perquè sabem que és un tema en el qual hi ha opinions diverses, cadascú traurà els seus fonaments i els seus informes i a partir d'aquí ens semblava que era molt difícil que això tirés endavant. Què és el que demanem, el que s'ha llegit? Una cosa tan fàcil i que aquí de moment no s'ha aconseguit, tot i que quan jo he parlat amb gent de diferents grups, de govern, d'oposició, hi ha hagut molts dels que estem aquí dels que estem aquí, que hem coincidit en que el correcte i el normal fora que el semàfor tingués un sistema en el qual estés una estoneta en verd, passés a àmbar fixa i després es posés vermell. La gran queixa que hi ha hagut en aquest semàfor des del seu inici ha estat aquesta, ha estat que no estava mai en verd i a partir d'aquí podia confondre. Ara tenim un precedent dintre del municipi, a banda dels precedents que hem tingut i que n'hi ha que hem argumentat des de sempre, a la ronda de Palau-Tordera, però és que ara en tenim una aquí que funciona així. Llavors, aquí el que estem demanant és que els grups expressin la seva voluntat política de que aquest funcionament que nosaltres entenem que és molt més entenedor, molt més fàcil i molt més segur o legalista o legitimador de drets de la gent que circula, manifestem la nostra voluntat política de que s'adopti. Llavors, a partir d'aquí, estarem encantats de sentir arguments a favor i en contra. Però, ja insisteixo, el que s'està demanant és que aquest semàfor funcioni com la gran majoria de semàfors del món, una estoneta verd, àmbar fixa durant 4 segons i després vermell, i, a més, que ens n'assegurem, perquè això tècnicament també es pot fer, de que l'altra queixa que hi ha hagut durant molts mesos és de que el cotxe que ve darrere i que no funciona com ha de funcionar és el que fa que de cop el semàfor se li posi vermell en el ciutadà que està funcionant i al·lega que no té temps de frenar. Doncs solucionar això també. Res més. Moltes gràcies, senyor Profitós. ¿Alguna intervención más? Señor Germán. Nuestro grupo municipal anuncia que votará favorablemente la moción, porque consideramos que es una mejora, pero es una mejora a un despropósito. ¿Por qué es un despropósito? Porque al final, si miramos realmente para qué sirve un semáforo, su función es regular una intersección. Entonces, podemos juntar varios caminos, una intersección, un cruce. ¿La carretera de Cánovas hay un cruce? Sí, correcto. Pues un semáforo. Una rotonda también se puede considerar intersección. Pero claro, la intersección de Llerona, pues yo creo que yo no la veo. No veo esa intersección donde está. De hecho, hasta un juez en una de las sentencias de la PAM lo dice. Dice, bueno, ¿dónde está la intersección? Todos entendemos que había un problema de velocidad y que hay que buscar medidas. Pero busquemos las medidas apropiadas para solucionar los problemas. No ponemos un semáforo que allí no está regulando ningún cruce. Se pone en rojo, pero claro, allí no hay ningún cruce. Saltamos un semáforo en un cruce, pues se genera un peligro, bueno, pues se puede sancionar, sí, un peligro inminente. Allí no hay ningún cruce, pero vamos y lo vamos sancionando. Busquemos las herramientas adecuadas, porque las hay. Porque ven que en los colegios ponemos badenes para que la gente no corra. Buscamos reducir la velocidad, ponemos badenes. Allí no hay badenes, allí se puso un semáforo directamente, no hay cruce, pero vamos multando. Lo repito, herramientas adecuadas. Luego hablamos también, hace poco estamos hablando de excedente de tesorería de 2,5 millones. ¿Cuánto hemos recaudado en multas?
1,5 millones, 2, 3, el excedente de tesorería. ¿Cuánto ha contribuido las multas al excedente de tesorería? Pues yo creo que bastante. ¿Los presupuestos más sociales de la historia? Sí, también. ¿Pero de dónde entra el dinero en caja? También. Entonces, le quitamos una parte al pueblo y por otro lado se la damos, pero claro, hay gente que tiene cuentas embargadas y, bueno, claro, y gente con problemas de puntos y todo en un sistema mal hecho. Pues vuelvo a repetir, les vamos a apoyar, pero que creemos que es una mejora a un despropósito total. Gracias. Molt bé. Gràcies, senyor Germán. Alguna altra paraula? Endavant, senyor Marín. Sí, bé, bona nit. Bueno, nosaltres tenim un altre punt de vista. Miri, nosaltres li votarem que no. Pensem que a Llorona el sistema adoptat doncs, és correcte. Tant la història... Perdona, sisplau, els demano silenci i que deixin parlar, sisplau. Els torno a demanar silenci. Gràcies. És correcte tant amb la instal·lació com en el sistema intermitent i llavors fixa en vermell. I a més pensem que els resultats són molt vàlids en quant a l'augment de la seguretat viària, també a la reducció de la velocitat, a l'increment de la seguretat ciutadana, també ho hem de dir-ho, i el control i la seguretat. Però no només diré això, donem dades, i les dades són que durant el mes de maig, doncs, pel punt de Llorona, van passar 102.651 cotxes. Repeteixo, 102.651 cotxes. D'aquests 102.000 cotxes van ser sancionats 122 cotxes. És a dir, 4 al dia, no arriba. Dient que el mes de maig ha sigut un mes, si veiéssim el que seria l'estadística, és un mes en punta. Normalment, l'estadística ens està dient que la mitja de sancionats són de 3 cotxes i escaig. Aquesta és la realitat, 3 cotxes al dia, sobre un pas de més de 122.000 cotxes. Per tant, aviam, aquesta és la realitat i aquestes són les dades. En quant a la moció, senyor Profitós, doncs, i comentant una miqueta el que seria el text que vostè posava, feia una comparativa amb el semàfor que hi ha a la cruïlla de Marata. Li haig de dir que no té res a veure una via interurbana amb una via urbana. Res a dir amb tot el que comporta això. Però també li vull dir una cosa, que el que seria el camí de Marata, el semàfor no es posa verd, es posa... Per tant, inclús el verd, nosaltres des d'aquí vam estar comentant amb els de la Diputació, que són els responsables, i els hi vam dir que es tenia que posar, que no passés de vermell a verd, sinó que estigués, i en aquests moments ho han arreglat i és el que s'està fent. Per tant, aquesta és la realitat, no podem comparar una cosa amb l'altra, no té res a veure. Doncs és... Molt bé, gràcies, senyor Marín. Alguna altra intervenció més? Senyor Profitós... Un moment, senyor Bernabé. No. És el segon torn, senyor Bernabé? Perdoneu, és el segon... No, Bernabé, és el segon torn, li tocaria a vostè, si no perden el torn, i passa a ell. Sí. Vale. Sí, correcte. Sí, perdó. Perfecte. A veure, començant pel final. El fet que ara mateix el camí de Marata, el semàfor, estigui funcionant igual com està funcionant el semàfor de Llerona, és, i vostè ho acaba de dir, a requeriment de l'Ajuntament. El que no vol dir que no pugui funcionar d'una altra manera com estava funcionant. Més coses.
Vostè ha dit que el sistema que hi ha incrementat la seguretat, ha col·laborat a reduir la velocitat, ha incrementat la seguretat ciutadana i després ha parlat també de control i seguretat, que no sé exactament si es podria subsumir dintre del que ha dit. La pregunta és, a vostè li sembla que el fet de que el semàfor passi a verd, àmbar, vermell, disminuirà la seguretat, farà que la velocitat sigui més ràpida, perquè la gent passarà amb un semàfor, no sé, vull dir, el semàfor si se'l troben en vermell el passaran, i disminuirà la seguretat ciutadana, o això altre del control i seguretat es veurà afectat d'alguna manera? És a dir, jo accepto per bones les dades que vostè em dona, per descomptat, però no crec que el canvi que nosaltres estem proposant pugui portar cap mena de prejudici a cap dels usuaris de la via i no pugui portar cap mena de prejudici en el propi municipi, a no ser que vostès considerin que és un prejudici la possibilitat de que aquestes 122 multes al mes, que és més del que hem dedicat a partides socials en els pressupostos, en aquesta modificació de pressupostos que acabem d'aprovar, perquè sense comptar les reduccions estaríem parlant d'aproximadament 20 i escaig mil euros, sigui un problema. Jo entenc que el fet de que millorar un sistema pugui baixar la recaptació no ho hem de veure com un problema, sinó que el que hem de mirar és realment que el sistema s'aguanti, i la veritat no veig que això vagi en contra de cap dels factors que vostè m'ha enumerat ara mateix. Molt bé. ¿Alguna altra intervenció? Senyor Bernabé, gràcies. Bueno, reforçant el que diu el regidor Àngel Profitós, jo tenia els meus dubtes al principi, i així t'ho vaig dir, Àngel, en el sentit que quan canviem un sistema de funcionament pot ser que algú es despisti i si no assenyala bé, doncs, ostres, ara funciona d'una manera, ara funciona d'una altra, què he de fer, no? Però bueno, després de mirar-ho és cert que si sempre està en vermell és molt complicat que tu saltis, ¿vale? Llavors per nosaltres és el millor sistema que hi ha. Dit això, aquestes estadístiques que vostès utilitzen és que són de pa sucat amb oli. 102.000 euros, jo passo 2 cops al dia, vaig i torno a la Garriga, 102.000 cotxes, 2 cops al dia, per 21 dies laborables, ja no dic 22, per 11 mesos passo 460 cops per aquell semàfor. Si jo deixo 460 cops, però que més tema dit, estem parlant de 220 cotxes al dia. Per tant, no és que de 102.000 multem 2 o 3, no, és que 222 cada dia cauen 2 o 3. És que clar, és que les estadístiques és tant. Jo puc passar 459 cops bé i un no passo bé i pringo. I pringo. I això és així. I vostè em dirà, doncs vigili més, d'acord, he de vigilar més. Però no es tracta d'això, és que el que li estic dient és que l'estadística que vostè em presenta és anual i després ho tradueix a dies. És que cauen 2 hores al dia. No, perdoni, jo passo 460 cops per aquell semàfor, vaig i torno a la Garriga. Per tant, si jo divideixo aquesta quantitat per 460 cops que jo passo, són 220 cotxes al dia, no són més. No, el que li estic dient és que no és un despropòsit tan gran com vostè està dient, és que això ha afectat a molt poca gent. No ha afectat a tan poca gent, ha afectat a molta gent. Molta. Gràcies. Molt bé. Alguna altra intervenció més? Sí, senyor Marín. Bé, senyor Bernabé, en cap moment jo li he dit que siguin vehicles els que passen per aquí, són passos de cotxes, és a dir, aviam, no persones. Aviam és a dir, si vostè està passant per allà 4 cops, doncs són 4 vegades que s'està... Per tant, jo el que estic dient és que durant un mes, el mes de maig, 122 passos hi ha hagut, i d'aquests 122.000 passos s'han sancionat 122 cotxes. Diguem-ho així. És a dir, jo no estic dient una altra cosa, són fotografies, són realitats. Per tant, ara, vostè em diu, no, és que ja entraríem amb el debat de que nosaltres defensarem sempre que el que estem sancionant nosaltres no és una altra cosa que un cotxe que salta un semàfor en vermell. Però aquest debat em sembla que ja el tenim molt desgastat. I no toca. Dit això, senyor Profitós, jo li vull dir que nosaltres quan aconsellem als senyors de la Diputació que canviïn el verd a taronja,
escolti, ells tenen els seus enginyers, i fan una valoració i fan una consideració i al final ens diuen, escolta, aquesta correcció ens sembla molt perfecta, però no aquesta i més que hi ha hagut. I ara vostè es preguntarà, ostres, doncs ja els hi val als tècnics de la Diputació. Doncs jo li dic, jo sí que els hi dic, ostres, ja els val, perquè que nosaltres des d'aquí i des de la nostra òptica els hi diguem, us aconsellem que això aniria més bé, perquè el que no podem admetre és que un cotxe que se li posi vermell i automàticament al camí de Marata se li posi verd. Considerem que s'ha de posar taronja. Per què? Doncs perquè surti aquell cotxe amb precaució. Seria una miqueta la resposta. Però nosaltres no donem lliçons, sinó estem aconsellant els de la Diputació. Molt bé, gràcies. Molt bé, senyor Marín. Per finalitzar, senyor Profitós. Sí. Senyor Marín, m'ha contestat vostè l'acompanyament, a l'amanida. La cruïlla de Marata no és el tema que ens ocupa i n'hem parlat tots dos, almenys jo de forma tangencialment. El que jo volia haver sentit era els seus arguments dient que aquest canvi de funcionament hagués disminuït d'alguna manera la seguretat, els objectius de reducció de velocitat, etc. Entenc que el fet que no hagin anat per aquí les seves paraules demostra, o almenys jo dono per demostrat, que de cap manera es pot dir que aquest canvi verd, àmbar, vermell vagi en detriment de cap de les coses que s'han aconseguit, com diuen vostès, en aquest semàfor. Per tant, jo li demanaria a vostè i al seu grup que es replantegin el vot en base a que entenc que s'ha demostrat que no és el cas, cap de les coses que vostès defensen queda en perill, al contrari, s'incrementen les garanties pels conductors i els grups que no han obert boca confio en que el seu vot sigui també favorable al que estem demanant en aquesta moció. Molt bé, per finalitzar, quan es referia als grups que no han obert boca, aquest és un tema que s'ha debatut en tema de govern i és una decisió de govern, d'acord? Gràcies. Suficientment debatut, passaríem a la votació. Vots favorables a la proposta? 7 vots. Vots en contra? No vots. Doncs molt bé, no quedaria aprovada. Gràcies. Bé, ara passaríem a mocions, pregs i preguntes. Sisplau, entenem que no els agradi algunes decisions, però els hi demanem respecte i que no interrompeixin. D'acord? Gràcies. Passaríem al punt 7è, que és mocions, pregs i preguntes. Els hi demano als grups... El senyor Profitós. Els hi demano als grups de l'oposició, als grups municipals, que facin les preguntes directament als regidors i que tenen 5 minuts per grup. Gràcies. Bé, pregunta dirigida al senyor Torres. Sap vostè que la recollida passarà de nocturna a diurna? L'Ajuntament ha donat permís per això? Després, sap vostè que això en època escolar pot crear, juntament amb la recollida selectiva, embussos dintre del poble, per exemple? O que els treballadors deixaran de cobrar un complement que ara estan cobrant per nocturnitat? Això li deixarem de pagar a l'empresa o què farem? Afegit això, què passa amb els contenidors nous que haurien d'estar i amb la maquinària nova? És cert que tenim una persona contractada que recull manualment la selectiva perquè no podem fer-ho d'una altra manera? Gràcies. Bona nit. A veure, prec, reclamem que es tingui cura, si us plau, dels animals que participen a les fires que se celebren al nostre municipi, perquè hem rebut queixes de que a la Fira de Sant Pons hi van haver uns ases que van estar tot el dia donant voltes i no se'ls va donar cap tipus de descans. I havent aprovat les mocions que hem aprovat, doncs que es pugui assegurar el benestar animal en aquestes celebracions. Fem un prec, demanem i exigim que es creï per ple la comissió de seguiment de la concessió de Sorea i passo a les preguntes. A veure, aniria a l'alcalde, que la respongui qui cregui que l'hagi de respondre. Demà acaba el termini per convocar la Comissió Especial de Comptes, que demà és 30 de juny, i ens trobem com l'any passat que tampoc no es convoca. Quines explicacions ens poden donar?
Fer una queixa formal sobre els semàfors de la Cruïlla. No s'han regulat adequadament des d'un principi, s'han canviat cada 2x3 i és un caos. El senyor alcalde o qui correspongui, la pancarta del quart cinturó, quan es posarà i on? Va dir que es buscaria un lloc singular, s'escuden en que és un edifici històric, etc. Pactem un lloc, sisplau, fem una trobada i pactem un lloc perquè és urgent poder-la posar ja. En Moi, com és que en el lloc de l'Eure que hi havia al passeig Tagamanent s'ha substituït per una gespa? Es veu que és una gespa que és molt exigent, no sabem quin tipus de decisió, si s'ha pres des de l'Ajuntament o des de... La gespa que s'ha col·locat al passeig Tagamanent. Dels tilers, doncs, dels tilers. Es veu que és una gespa molt exigent, l'estan regant molt sovint i està mig morta. Llavors, la decisió qui l'ha presa i si està ben presa. Hi ha notícies sobre les obres de distribució del gas natural als Gorgs. Es veu que es van tirar permisos fa més d'un any i el veïnat encara no sap res. En Moi i en Marín, tema de caca dels gossos, quines actuacions concretes s'han realitzat per prevenir aquest problema? I l'última és el regidor de Polítiques Socials. Ens han informat des de la PAC que es va demanar una reunió, una trobada la primera quinzena de juliol. Quina contesta els hi han fet o els hi faran properament? Gràcies. Molt bé, gràcies. Senyor Profitós. Començaré pel senyor Álvarez, perdoni, però és que veig que els seus companys de govern no li han comentat res del que vaig demanar el mes passat. El mes passat vaig fer l'observació que en molts parcs d'aquí del municipi, per exemple el d'aquí darrere, els nens i els gossos comparteixen font. Llavors, jo no crec que sigui massa complicat trobar-hi un remei, ja sigui posant una font específica pels gossos, ja que som un municipi defensor d'això, però vaja, facin alguna cosa i li pregunto a vostè perquè conto que vostè és el nostre home dintre del govern per defensar aquestes coses. Llavors, veig que no li van comentar, però sisplau, faci una apretadeta perquè els nens no hagin de compartir font amb els gossos en els nostres parcs. Senyor Torres, suposo que també ha estat el cas d'això, vull dir, vostè sí que hi era el mes passat i estem igual. Vostè hi era el mes passat i vostè va sentir que jo vaig preguntar per què, quan estem parlant de Sorea, se'ns va enviar una documentació que vostès deien que havien rebut el 5 de maig, i estic parlant de l'informe de la memòria valorada sobre la portada d'Aigües de Corró d'Amunt, quan el dia abans de rebre aquest informe, suposadament, la Junta de Govern local va aprovar la petició d'una subvenció en la qual es citava el mateix import. Ha passat un mes, l'alcalde es va comprometre a donar-nos una explicació i ni l'alcalde ni vostè no ens l'han donat. Vull dir, voldria saber què és el que hi ha d'això. Senyor Jiménez, amb la seva condició d'Hisenda, es va parlar el mes passat que Entorn Verd encara no estava tancada i que no estava tancada perquè hi havia algunes, no sé si grans o petites, dificultats per fer la inscripció en el registre mercantil. Si no ho separa, que ho entendré perfectament, li demano, sisplau, que ens faci arribar un petit informe on consti de forma detallada quins són els problemes, què s'ha de fer per solucionar-los i en quin punt estem, quin és el calendari previst perquè realment això es pugui inscriure en el registre mercantil i puguem donar per acabat aquest tema. Llavors, hem aprovat ara mateix unes modificacions de crèdit molt considerables. Continuem sense tenir, i jo diria que aquí, no sé si per vostès el tema està tancat després de parlar amb Adif, però aquí es va aprovar i es va aprovar de forma molt, em sembla que per unanimitat, i vostè, senyor Álvarez, que és el nostre home en el govern per aquests temes, també va aplaudir, vull dir, ho va votar, el tema dels passos per la via del tren. Vull dir, ara ens trobem que des d'aquí
el pont que tenim aquí fins a baix, més avall de l'estació, no hi ha cap possibilitat de travessar i la gent continua travessant de forma imprudent i a vegades, diguem imprudent. No sé, vull dir, no tenen la menor previsió de gastar-se diners en totxos que realment sí que repercuteixin amb la ciutadania de forma directa. Quan em queda, senyor Corchado? Quan em queda? Ah, no, ja... Encara té temps. Encara em queda. Vale. Doncs, a veure, a títol d'anècdota i potser revelant una mica el clau del tema de l'herba nova del passeig dels Tilers. Suposo que tots vostès han vist, els que passen per allà, que està ple de lletreros que diuen que no es pot trepitjar durant els propers 2 mesos, que estarà tancat, i els lletreros estan encapçalats dient avís informatiu. Jo voldria demanar si és que per part de l'Ajuntament es poden fer avisos que siguin per desinformar o avisos que no siguin informatius. Llavors, a veure, en aquest cas ens ho hem pres molt seriosament perquè és un avís i a més informatiu, però, vaja, vull dir, diguin-nos si en un moment determinat fan algun avís que sigui per intoxicar o per alguna altra cosa, i repeteixo, és a títol purament irònic. Molt bé. Si no hi ha cap mena de pregunta més, passaríem a resposta del regidor, sisplau. Señor Javier, Bueno, primero de todo agradecer al señor Profitos que me considere la persona adecuada para temas de animales. Le voy a responder primero a la señora Pericas, que no tenía... Supongo que le responderá la señora Pruna con relación a lo de usar animales para pasear niños, que es muy, muy bonito, pero bueno, yo estoy completamente en contra y no tenía idea. De hecho, ahora estamos preparando la feria de Navidad y bueno, vamos a seguir poniendo animales para que la gente los pueda ver, pero vamos a prohibir que los niños entren en las jaulas porque lo del año pasado fue de juzgado de guardia, ¿no? Respondiendo a lo de que no tenía idea, pues sí, yo hablaré con Moy para ver qué podemos hacer, porque creo que es lógico, además con estos días de calor es de recibo que tengamos algún sistema. De todas formas, imagino que estos perros no pueden ir sueltos, con lo cual los lleva alguien con la correa y es ese alguien el que lo está llevando a una fuente donde están los niños, que es ahí donde creo que tampoco es correcto, pero bueno, se tiene que buscar alguna fórmula para que esto no suceda, ¿no? Y creo que no había nada más. Bueno, lo del paso, yo sigo insistiendo con el paso. Ahora nos hemos encontrado que como está el proyecto este del desdoblar la vía, pues como que se ha bloqueado todo, pero para mí es una de las cosas más necesarias que tenemos en este municipio, teniendo en cuenta que en aquel lado además hay estudiantes, está nuestro centro de Can Rivas, bueno, es que no tiene por dónde cogerlo, y aparte que por mucho que pongamos la valla, es que cualquier día va a haber una desgracia allí porque la gente está cruzando de forma imprudente, muchas veces por necesidad, porque además a según qué horas dar toda la vuelta, pues no es... Ahora volverá otra vez el invierno y a las 5:30 es de noche y ya volvemos a estar en el lío. Yo sigo insistiendo en ese tema porque para mí es vital, ¿no? Gracias, me voy, que estoy un poco fastidiado. Que te recuperes. Continuamos, por favor. Buenas noches. Rafa, sobre el tema de recogida de las basuras, nocturna, diurna, la gente se ha puesto un poco nerviosa. No, vamos a hacer una prueba. Queremos empezar a probar ahora que terminan los colegios y va a ser una prueba, si no está adecuada, no se hará. Empezar a las 4 de la mañana a recoger la basura en Bellavista y en Correo de Vall, y el resto a partir de las 8 de la mañana, o sea, cuando empiecen los colegios. En los cascos urbanos donde hay colegios no habrá recogida de basuras ya. Es una prueba que queremos empezar ahora a probarla, efectivamente para bajar costes. Si la empresa baja costes, el ayuntamiento bajará costes. Nosotros pagaremos por el servicio que hacen. ¿Sí? Pagaremos la parte que toque a nocturna y la parte que toque a diurna. No por eso la empresa va a ahorrarse ni dinero, sí que se ahorra dinero, pero el ayuntamiento se ahorra dinero. Porque no le pagaremos el nocturno. Le pagaremos la parte que corresponda al nocturno. Recogida selectiva. Estamos haciendo manualmente porque el camión bicompartimentado están desechos. Fomento nos ha entregado desechos. No funcionan ni vale la pena repararlos.
no vale la pena repararlos porque no han pasado presupuestos. Por reparar un camión nos piden 80.000 euros. Podríamos reparar con los 75.000 euros aquellos famosos y no sé si acabaría en el año. Entonces hemos tomado la decisión de hacer una prueba y hemos probado y está dando un resultado muy bueno de recogida selectiva manual. Hemos creado un puesto de trabajo nuevo que no existía y de momento está dando un resultado muy bueno. Vamos a ir a recoger sobre las 30 toneladas mensuales, no solamente con la recogida manual, también la recogida del mercado y la recogida de poda. Vamos a recoger 30 toneladas de orgánica mensual, que es una cosa que hasta ahora no se estaba haciendo por no tener los camiones adecuados. Contenedores y maquinarias. Los contenedores los voy a tener en septiembre. He dicho que no los traigan. ¿Por qué? Pues no tendremos los camiones. Si metemos los contenedores nuevos a los camiones que tenemos, nos cargaremos los contenedores. Me han dicho que para diciembre están aquí. No sé si el 1 de diciembre los pondremos en efectivos a funcionar todo o a fecha de 1 de enero. Pero hasta que no tengamos los camiones nuevos, no pondremos los contenedores nuevos, porque nos cargaríamos los contenedores nuevos. Es un problema, nosotros teníamos claro, yo lo sabía antes de que saliese el concurso, una vez que pidiésemos los camiones eran 10 meses, porque los camiones se hacen sobre pedido, no hay camiones hechos. Ninguna empresa tiene el camión hecho, el camión va sobre pedido, tú me pides el camión, yo te lo hago. Entonces son 10 meses y vamos a marchas forzadas. Me han dicho que seguramente para 1 de diciembre tendremos los camiones. Si los tenemos, el 1 de diciembre estrenaríamos camiones y contenedores y toda la maquinaria que queda, barredoras nuevas, todo. Pero va a ser difícil. Si no, será el 1 de enero, por no destrozar los contenedores. Tilés, hemos tenido un problema. Tengo aquí un informe que lo puedo pasar, ya lo pasaré a vosotros, a todos los grupos. Hemos tenido que la calor ha venido muy fuerte y ha venido antes de la hora. Entonces, se hizo luego toda la preparación que había que hacer, se ha estirado más tiempo de la cuenta porque hemos integrado 400 metros más de lo que pensábamos de riego, para tenerlo bastante más condensado todo. Se ha atrasado un poco la faena, se ha plantado un poco más tarde y ha venido la calor antes. Se hizo una primera plantada de césped, que creemos que se han equivocado la empresa. Hemos hecho 2 plantadas más, hemos puesto otro tipo, ahora hemos mezclado grama. Todo eso al coste del presupuesto inicial. Las replantadas que tengan que hacer es a coste de precio cerrado. Es decir, el problema que tengan con Tilés es problema de la empresa, no nuestro. Si tienen que replantarlo 10 veces, lo replantarán 10 veces, al precio de que nosotros tenemos cerrado. Yo me comprometí que el parque, mandé una carta a los vecinos que el parque el passeig estaría cerrado 2 meses. A partir de la segunda quincena quitaremos todas las vallas y lo único en la parte de abajo que está un poco peor, dejaremos pasado la valla aquella de plástico naranja para que no la pise la gente. Todo lo demás queda abierto a partir de la segunda quincena y estamos regándolo con manual para que yo no entiendo mucho de jardinería, pero para que reviente la semilla y crezca antes. Le estamos dando mucho cuidado al parque o al paseo. Este informe que tengo ya lo pasaré para que lo veáis, todas las incidencias que ha habido y todo lo que ha habido. Pero al ayuntamiento no le costará un duro más, hasta que el parque esté bien no le va a costar un duro más. Si tienen que hacer 10 resiembras, la harán. Y los cuidados que tengan que hacer, lo harán. Sobre el tema del gas natural de los GORS y el tema de historia que me ha comentado Profitos, lo contestaré por escrito porque lo contestarán mis técnicos para que le den la respuesta adecuada. Gracias. Sí, vale, en el pleno traeré todo lo que, o lo mandaré antes y luego en el pleno o lo comentaré. Gràcies. Molt bé. Senyor Ferran. Senyora Genestí. Sí, jo contestaré la part de l'asa d'Arc Sant Pons, el tema de l'asa de Sant Pons. Primer m'agradaria dir que no és cert que no va parant tot el dia. Va tenir els seus horaris per descansar, per alimentar-se, per hidratar-se. De fet, en el moment de la contractació, ja que venia amb l'eixam d'abelles també aquest senyor, em vaig assegurar personalment, perquè més eren les dates en què vam aprovar la moció de Poble de Pet Friendly, i em vaig assegurar que amb l'amo
els animals tinguessin el seu moment de descans, el seu moment de relax, i la seva contestació, com és normal, va ser que ell era el primer interessat en que els ases estiguessin bé i estiguessin cuidats. I per tant, la contracció la vam tirar endavant perquè vam assegurar tot això. I jo precisament em vaig estar moltes hores durant el dia de Sant Ponç per la Rambla i vaig veure els moments en què els ases esperaven i el propietari els deien als nens que en aquell moment no es podia pujar perquè estaven descansant. Molt bé, gràcies senyor Ginestí. Senyor Ferran. Sí, no sé si m'ho ha preguntat la senyora Pericas, però en tot cas valdrà per tot el grup. En quant a la convocatòria de la Comissió Especial de Comptes, es farà el mes de juliol. L'empresa que ens fa els tancaments estan acabant, però ja ens han assegurat que podem comptar per poder-la convocar el mes de juliol. Per tant, farem aquesta convocatòria. També em demana si ja tenim data de la reunió amb la PA. No tinc data. Farem en breu, ens reunirem, però no li puc dir una data concreta. Estem dins del que van acordar amb ells. Senyor Professor, en quant a l'entorn verd, per no deixar-me res, que després vostè, com és molt metòdic amb aquests temes i a més són propis seus, demanaré un informe a l'assessoria perquè em digui exactament quins són els temes i també ho faré extensiu als altres grups perquè tinguin coneixement. I respecte a l'ACL ja està tot correcte, ja únicament estem esperant la inscripció amb el registre, que serà de forma immediata. Molt bé, senyor Marín. Sí, bé, contestant a la senyora Pericas sobre el tema de les caques de gossos, li haig de dir que els 3 agents cívics que ja teníem i ara els nous, que van entrar a principis d'aquesta setmana, doncs una de les funcions que tenen és anar a tots els llocs que tenim bastant controlats i mirar amb les seves accions dissuadir i si més no, si observen qualsevol acció d'alguna persona que no els hi faci cas, posar-se en contacte amb la policia local. També haig de dir, parlant de la policia local, que també amb les reunions que tenim, un dels punts que més treballem és de posar la màxima eficàcia, per dir una manera, també en aquest punt. Per tant, una de les obligacions que ens hem marcat és el tema de la recollida de caques i també el dels gossos sueltos, que també és un altre problema que ens hem trobat i que, de fet, hi ha hagut sancions. També hem de dir que des de Pla de Barris tenim la voluntat d'iniciar una nova campanya sobre el tema de recollida de caques. Òbviament, això sí que està només adreçat a Bellavista. Gràcies. Molt bé. Faltaria la resposta al quart cinturó, que faran 2 respostes des de... Senyor Ferran, primer. Sí, únicament. Ja en el seu moment van dir que buscaríem el lloc per poder ubicar tot, no? Fa pocs dies vam estar parlant amb el cap d'àrea d'obres i serveis per veure com podíem optimitzar l'espai i quin havia de ser el format de les banderoles que poséssim, si havien de ser verticals, horitzontals i per una qüestió també de seguretat amb el moviment i els vents. Per tant, estan a sobre i en breu determinaran quin és el model i com es farà aquesta col·locació. Molt bé, gràcies, senyor Ferran. Senyora Pruna. Sí, bona nit. Bé, jo crec que és una de les coses que tothom, els que som del municipi i de tot el Vallès Oriental, cosa que no ens agrada, no? A la interna del Consell del Poble, com molt bé sap senyora Pericas, doncs hem quedat que també el Consell del Poble, que és justament per allà on realment passa, doncs que sí que es posarà també en el Consell del Poble, no al quart cinturó. I després hi haurà aquí per tot el municipi, però crec que
hem de fer aquesta força i treballar-hi, i que ara ja s'ha començat a treballar a nivell d'entitats i després d'ajuntaments. Hem d'esperar que no arribi a terme i que surti bé el que s'està treballant. Molt bé. Un cop feta totes les respostes, donaríem per finalitzat el ple i passaríem a les preguntes del públic. Els demano que aixequin la mà i facin la pregunta concisa al regidor o regidors corresponents. Gràcies.